¿Qué tal? ¿Cómo esteu? Som els de Cuina de Prop, tornem a ser aquí. He de dir que ja estic recuperada gràcies a la Laura que em va fer el relleu ràpid en els darrers programes i m'acompanya un vell savi conegut del programa, l'Alfredo Gómez, el chef de la cantonada de les Barriques de Terrassa. Alfredo, què tal? Com anem? Molt bé, tu? Molt bé, la mar de bé. Encantadíssim que em tornis a acompanyar. Què ens faràs avui? Avui farem una recepta molt fàcil, que és un carbassó farcit. Farcit de què? Mira, una miqueta de patata, pernil i ceba. És molt fàcil la recepta d'avui, perquè tothom la puguin fer a casa i que no tingui que estar moltes peles. És una cosa molt fàcil. Molt bé. Repassem els ingredients, tot i que ja me'ls has començat a dir, però així els podem anotar des de casa. Exacte. Una miqueta de ceba, el carbassó, patata, una miqueta de pernil, formatge ratllat, una miqueta de curri i nata. Farem servir per avui, eh? Perfecte, aquests són els ingredients que farem servir per aquest carbassó farcit de patata i pernil i, com sempre, nosaltres els hem anat a comprar al nostre lloc favorit, el Condis de Collfabà. El teu Condis de Collfabà t'ofereix aquest espai. Avui l'Ester i l'Alfredo ens faran, atenció, un carbassó farcit de pernil i patata amb salsa curri, així que nosaltres ja estem en el Condis de Collfabà per comprar els ingredients que necessitem per avui. L'ingredient principal del plat que avui ens farà l'Alfredo són carbassons. I per farcir el carbassó agafarem patata. I també ceba. I per aconseguir un farcit amb una textura deliciosa necessitarem nata líquida. I un dels ingredients principals i també estrella del plat d'avui és el pernil. I amb aquest curri farem una salsa especial. I per acompanyar el carbassó agafarem formatge parmesà. Ester, ja estàs a punt? Jo sí, així que vinc corrents cap a la cuina perquè pugueu començar a cuinar ja. Ens trobareu al carrer del Pont de Can Bernet de Sant Cugat, al costat del Pirulí de Collfabà. Doncs bé, ja tenim els ingredients comprats. Alfredo, quin és el primer pas? Farem el següent. Serà més o menys agafar el carbassó, que el tenim que ficar una miqueta al forn per cuinar-lo abans, prèviament. Treurem les puntes. Amb un carbassó, per quantes persones has pensat? Més o menys, calcula que si és per un primer plat posarem un, i si no, si és més, posarem un i mig, més o menys, si és un segon plat. Tenim en compte sempre que tots els ingredients els podem reemplaçar per coses que siguin més consistents, o carn picada, o pollastre, o el que sigui. Aquí, avui, amb patata i una miqueta de pernil. Molt bé. Clar, és que el plat del carbassó farcit, Alfredo, és el que dius tu, té tantes varietats, no? Exacte, aquí la imaginació... Carn, peix, gambes, no? És que clar... Exacte, tu pots fer servir el que tinguis a casa i són receptes molt fàcils i molt lleres. Veig que fa servir aquest estri? Sí, aquest és una eina que tenim a les cuines, que és per treure el cor de les pomes, a tot això, i te fan fer cilindre de patates, pots fer moltes coses amb aquest, que és una eina que s'utilitza molt. Molt bé, recordeu que podeu trobar estris com aquests i molts altres al Cuinetes. Dit això, veig que és fàcil, no?, de poder buidar el carbassó. Exacte. No té massa complicació. Molt bé, llavors ens queda com una mena de barca, és on anirem farcint. Exacte, aquí és on posarem el farcit. Esto ahora lo posarem... Veus? Perfecte. Posarem una safata al forn. Si el forn té una miqueta que és mixto, que té convecció, la posarem en vapor. I si no, a 150 graus, uns 10 minuts. 150 graus, uns 10 minuts. Doncs som-hi. T'obro el forn, Alfredo. Molt bé, doncs. Moltes gràcies. Tanquem. Doncs esperarem uns 10 minuts. 10 minuts, sí. Si ja tenim, si té convecció al forn, serà una miqueta amb vapor i cocció, seran també uns 10 minuts, i ja ho tindràs listo per omplir-los. Perfecte. I ara farem el farcit. Ara ja comencem amb una miqueta el farcit. El primer és la ceba. Tallem la ceba perquè faràs com una mena de sofregit, potser? Sí, sí, sí. Ja posem els focs, aquest marxa. T'anava a dir, jo soc l'encarregada de l'inducció, tinc aquesta part, diguem-ne, només. Tinc una gran tasca. No, tot ajuda, no? Home, i tant, sempre.
Val, si vols ja pots posar l'oli, així anem avançant. Exacte. Molt bé. Tallem la ceba ben petiteta, necessitem? Sí, perquè no es noti la ceba. Molt bé. I això el que dèiem, Alfredo, ens serveix tant per un primer plat com per un segon, no? Si vols acompanyar-ho amb una amanida, per exemple, per dir alguna cosa. Depèn de la quantitat que tu fiquis, és el que menjaràs. Molt bé. Tenim la ceba. Tenim la ceba en marxa. Aquí tenim el que és pernil. Aquí nosaltres tenim un bon pernil, el que veus. Pernil ibèric millor, no? Home, i tant. Si pot ser. Aquí lo tenim, aprofitarem aquest. I si no pot ser, ja t'he dit, bacon, pernil dolç, el que t'agradi. Ah, molt bé. També ens pot quedar bé amb el mateix plat, fer-ho amb cansalada o... Sempre una miqueta... Que tingui, suposo que tingui un sabor, no? Prou potent, no? Sí, perquè la patata és una cosa que agafarà el gust del que tu li fiquis. Molt bé. No sé si... Te la fes una mica... Sí, està bé? Sí, sí. Molt bé. I ho tallem a dauets, veig. Sí, molt petit. Molt petitet. Ja ho posem aquí dins de la cassola. Directament. Sí. Molt bé. Entre... Una cosa menys. Sí. Afegim una mica més d'oli. Sí. Però tampoc massa, no? Que no se'ns... No, perquè si no el pernil ja soltarà una miqueta de greix. Clar, ens quedaria un pèl greixós llavors. Exacte. Sempre l'aceite d'oli que és molt saludable. Molt bé. Ja comença a canviar el color del pernil. Quan sabem més o menys que aquest pernil està cuit ja? Ja sabem que el pernil està curat. Sí. O sigui que una miqueta de foc ja la tenim. Va, molt bé. Què volem aquí? Que agafi una miqueta i quedi una miqueta cruixent. Veus? Entre la ceba, que se l'acomiadarà molt ràpid, i el pernil, si tu veus, ja comença a despedir l'olor del pernil. Molt bé, sí. Per mi, s'aniré aquí. Ara farem un truc. I tant, ara ho sentim, ara ho sento, ara ho sento. Agafarem la patata. Sí. I veus, ja tenim pelada una patata. Què farem? Perquè esto se cuina ràpid, la ratllarem. Ah, això no m'ho esperava. Pensava, molt bé. Més ràpid de fer, fins i tot. Molt ràpid, molt ràpid. Ara sí, ja. Veus? Ja ho tenim, això, doncs, eh? Més o menys, sí. Molt bé. T'apago el foc d'aquí. I ratllaràs tota aquesta patata? Sí, la posarem aquí. Més o menys, per aquest carbassó que hem fet, una patata ja en tenim prou. Sí, ens sobra, més o menys calcula que la patata. Ens sobrarà fins i tot. Sí, hem portat més patates, però... Molt bé. Ja tenim prou. I tot això s'acabarà de coure al forn després? Sí, ja omplirem el que és el carbassó, li posarem una miqueta de formatge, el gratinem i ja ho tenim feliç. Fantàstic. El carbassó, hem de dir, que és un aliment molt fàcil de digerir, no? Sí, que cal tenir en compte, també. Sí, i a més no ho fem servir, per què? Perquè és un aliment neutro, diguem. O sigui, que tu el que li fiquis no és com una altra cosa que tu diguis, hòstia, el pebrot o un altre tipus d'aliment que... Que et pot emmascarar potser el plat. Exacte, sí, exacte. Molt bé. Sí, sí, realment el podem utilitzar amb tantes i tantes receptes, no, carbassó? Amb cert... I a més que hi ha moltíssimes varietats. I són igual que la patata, són molt poc coneguts perquè no se dona la vida a les cuines, que bueno, la gent per què? Perquè no és un producte que sigui massa car. Clar, i llavors tendim a menysprear-lo, no? Exacte. A menystenir-lo d'alguna manera. Però si tu agafes un carbassó, poses quatre coses, un bon formatge, un bon producte, i lo termines amb trufa i dius, ostres... Pot quedar un plat fantàstic. Amb carbassó. Amb carbassó. Exacte. Mira, ja tenim la patata, que hem ratllat la patata. Molt bé. I a més el carbassó té propietats diurètiques, Alfredo. Sí. També s'ha de tenir en compte. Va molt bé per la digestió. Posem el foc una miqueta més. Vinga, som-hi, doncs. Tornem a posar-li... I ho posaràs també a la mateixa paella, eh? Sí, ja tenim aquí.
Mira. Al tenir la patata así ratllada, es cuina molt ràpid. Es cou ràpidament. Sí, molt. Molt bé. I per fer el farcit, no suposo que el fet de ratllar-te de ratllar-la també queda aquesta mena de pasta, exacte, no? Que també perquè, ajuda. Perquè la patata porta molt d'almidón i l'almidón fa com un espessant. Molt bé. O sigui, quan tu hi ha coses a los estofats i a vegades quan no veig, no t'agrada que vegis les patates, els trossos de patata, les de ratllar i los fiques a dins. Molt bé. I això fa que s'espessi els estofats i els caldos, els guisos. Veus? Mira. Sí, sí, de seguida es fa. Però molt. Ja ho veig, ja. Molt, molt, molt ràpid. Ara ja posarem una miqueta de pebre. Molt bé. Doncs bé, si et sembla bé, Alfredo, mentre acabes de preparar-nos aquest farcit, nosaltres anirem a la secció mítica d'aquest, jo saps de què és, de l'ou ferrat, doncs som-hi. Polleria Simma us ofereix aquesta secció. Doncs bé, avui esperem fer-los un ou ferrat al més pur estil italià. Anna de Simone la tenim aquí, que l'hem enganyat per fer la nostra secció de l'ou ferrat. I bé, tu mateix, endavant, com vulguis. Jo repito de parmesano. Doncs som-hi, va. Vamos a hacer un huevo frito con parmesano. Doncs, com vulguis. Venga, vamos a buscar el huevo. I preparamos. I a veure què tal queda. De fet, he de dir, Anna, que aquí hem vist de tot, amb l'ou ferrat, una cosa tan senzilla i potser elemental. El huevo se casa con todo. Exacte. Però hem vist experiments macos perquè sí, això em referia. Tu segur que et queda bé, amb això. Muy bien, vamos a ver, el aceite ya está casi a punto. Muy bien. Molt bé. Això del parmesà és marca de la casa, imagino que... T'ho has inventat tu, vull dir. Sí, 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 porque la verdad, el huevo con queso, hago mucho, una tortilla con mozzarella, tortilla con parmesano, o sea, me gusta, Molt bé. Sí, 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 así todo revuelto o bien puesto, pero el huevo con el queso, la verdad... Queda bé. Queda muy bien, sí. No hay que abusar, no hay que abusar. Sí, perquè és una bomba, el formatge i l'ou ferrat. Exactamente, sí. Esto es lo más complicado, es sacarlo. És el moment clau, Ai! No sé com ajudar-te. No. Mira, per un plat? Sí. A veure si contribueixo. Molt bé. Fantàstic. Entre dos lo hemos conseguido. Aquí el tenim. Molt bé, maco, aquest ou. Ahora simplemente vamos a poner por encima... El parmesà, aquest ratllat. Ratllado con... Pelador de patata. Sobretot, Ara pensava que em feies un examen, Dic, ara més patata. Per tant, ratllat amb el pelador de patates. Molt bé, doncs aquí tenen l'ou ferrat amb parmesà de l'Anna de Simone. Gràcies. Polleria Simma. Descobreix els nostres nous productes a la nova tenda online i, com sempre, en el nostre establiment del Mercat Torreblanca de Sant Cugat. www.polleriasimma.com Doncs bé, ja estem a punt d'acabar aquest farcit dels carbassons. Hem posat la patata ratllada, el pernil ibèric, una mica de ceba... Exacte. I l'últim toc. Mira, ja com s'ha cuinat, és més o menys 3-4 minuts el que ha durat l'ou. Sí. Veus? Posem una miqueta de nata. Molt poqueta cosa. Tornem-hi, ara ja podem tornar a posar una mica més de foc. Molt bé. I ara ja doncs amb aquesta nata líquida. Exacte, veus? Si no tinguessis nata líquida i tens una miqueta de beixamel que estigui molt suau, poses el beixamel i ja està. Crema de llet també ens aniria... Sí, no el matèria grasa, la que és per cuinar. Molt bé. Perquè entre a l'oli... Tampoc cal posar-li massa calories, no? Exacte. Ja en té prou. No, perquè també una beixamel porta una miqueta de farina. Clar. El millor és la nata, en aquest cas. Bueno, en aquest, sí, per cuinar, la cuinaré. Molt bé. Veus? Problema de consistència no té, això. No, fantàstic. I has posat una mica de pebre i de sal, i vist que no n'hi posaves, perquè potser el pernil o sí que n'hi has posat també. Molt poqueta cosa, sí, però molt poqueta cosa.
Y en vas afegint una mica més o menys, ¿no? Com vas veient. Exacte. A medida que te lo necessita, te lo demana la patata, le posem una miqueta menos. Molt bé. Molt bé, gairebé ja ho tenim. Sí, una miqueta més. Unes quantes voltes més. Exacte. Com te vaig explicar, ara farem el que és una miqueta l'acompanyament de la salsa, que serà la crema de carri que usem. El carri, si tu veus... Sí? Ho ensenyarem aquí a la càmera, que així ho poden veure els espectadors de casa. Què m'anaves a explicar del curri, Alfredo? Aquesta és una barreja d'espècies. Això és una cosa que ve de l'Índia i allí es van servir molt. Aquí a nosaltres, que ens arriba, són curris, no imitacions, però coses molt... s'assemblen molt. Realment això no és. Però hi ha un curri que es diu Garam Masala. Gran Masala? Sí, que això és l'original. Masala o Gran Masala, que són d'acord amb l'antiguitat, els anys que tinc i tot això. I en base a això és, com ho diem, com un criança, com un vi, un reserva, m'entens? La duració que té, si restància, que ha estat les espècies. Per tant, si utilitzem, a veure... Si fos un curri d'aquest que jo et dic, seria totalment una altra cosa. Això com estan, les espècies estan cuinades a una baixa temperatura, s'ha de cuidar molt a l'hora de fer-lo servir, que no se cremi. Posarem molt poqueta cosa. Una cullerada de curri. Vols que t'encengui el foc, Alfredo? Sí. Posarem la nata, perquè... Pots? Sí, ara, molt bé. 5 o 6 cullerades de nata. Sí, depèn de la quantitat de comensal, és el que farem servir, no? Molt bé. I a vegades, com a vegades que se comenci a escalfar, començarà a agafar un color groc. I hem d'estar alerta que no se'ns cremi, doncs, eh? Exacte, sí, que la reducció ha de ser molt lenta. I amb això ja fem aquesta salsa, ja? Una mica de nata i curri? Exacte. Per tant, aplicable a qualsevol altre plat, si ens agrada. Exacte. Com ara aquí, per exemple, ja que l'hem après a fer. A un xai, per exemple, això aniria molt bé. Molt bé. El senglar també. El pollastre? També. Són coses que, bueno... Se t'ha baixat el foc ara, Alfredo, no sé si necessitaves més, aquí ja està bé, potser una miqueta més, oi que sí? Sí, ja ho tindrem. Ja tenen els carbassos del forn, que ja tenim això ja. Mira, te'l trec jo, si vols, així avancem. Ojo, no cremis. Sí, necessito. Mira, ara te dono. Un eixugamans que tens per aquí, perfecte. Molt bé, carbassons fora, Alfredo. Ja els tenim. Molt bé, moltes gràcies. Deixem allà que estiguin. Nosaltres, mentre aquí ja tenim uns preparats, com veus. Molt bé, veig que ho has presentat de dues maneres diferents. Sí, mira, avui hem fet això per presentar-lo a un plat, que seria una qüestió diferent, i això per l'altra presentació. I aquests per buidar-los és tan fàcil com tallar-los també trossets, no? Sí, mira, veus? Mira, ja farem el que és la... Molt bé, així els vas omplint. Ja els tenim. Se sent molt l'olor del curri, eh? Sí, la salsa és molt... s'ha de posar una miqueta. Sí, sí. Molt bé, ja els vas omplint, doncs. Que t'ho poso així, ara. I ara ho acabaràs amb el formatge per sobre, oi? Formatge i una miqueta d'una altra vegada, 2 minuts al forn i... Quin tipus de formatge hem de posar-hi, Alfredo? Uns que sigui ratllat, uns que... Depèn del gust, també. Hi ha molta gent que el formatge al parmesà no li agrada a tothom. Pot ser un formatge tou, depèn. Molt bé, en funció del gust que ens vingui. Exacte, també si tens una casa i no tens un altre formatge, agafes una miqueta un tou. Ja està, no em preocupis. Tampoc és una cosa que modificarà el que és l'estructura del plat. Molt bé. I sense formatge també es pot fer o treu una mica... No. El formatge és el toc que li dona per quadrar tot el que és el plat, però si no lo tens tampoc passa res, eh? Així com lo tens, l'escalfes una miqueta... I avall. I ja lo tenim. Molt bé. Amb una mica ja fem i el que farem ara és posar-los a gratinar. Exacte. Per tant, un plat fàcil, bo i... I ràpid.
y mengem verdureta bastante camuflada con muchas otras cosas, pero menges verdura. La verdura está presente, portas una camasola, ceba, tienes una patata, tienes muchas cosas, es que hoy en día se trata de eso. Perfecto, muy bien. Ahora fue una safata para no andar fort. Mira, si vos, aquí está mateixa. Aquí nos omplirem després y posaremos los dos. Muy bien. 180 graus al ahora sí, al ahora ya, 180 graus. Está. Perfecto, doncs bé, mientras Alfredo acaba de posar todos aquests carbassons al forn para poderlos gratinar, nosotros demanarem al consell al Marià Rosàs de Bodega Rosàs. Avui, per acompanyar aquest fantàstic carbassó ben farcit, doncs amb aquest punt de patata i de pernil, us portem un vinet negre, val? Un vinet negre, hem buscat un vinet negre doncs lleuger, afruitat, fresc, per tant hem anat a buscar un vinet jove, jove i de l'any, val? En aquest cas us presentem un vi de Jumilla, de les bodegues Juan Gil, val? I que és un 100% monestrell, val? Conreada sobre uns 700 metres d'alçada, per tant podem dir que és una monestrell fresca, no? És precisament el que buscàvem. I en ell que destaquem, bueno, a part d'aquest caràcter molt afruitat, fruita vermella, un punt de fruita negra, té un pas per fusta d'uns 4 mesos, pràcticament imperceptible, val? No notarem aquí una càrrega d'aquestes vainilles o aquestes espècies, però sí que el que ens fan és acabar de arrodonir aquest vinet, val? Aquesta potència, aquesta força que tenen aquests vins joves de l'any, no? Doncs una miqueta amb aquestes acideses que normalment acostumen a ser una miqueta més marcades, aquests 4 mesets ens la arrodoneixen i ens fan un vi, doncs això, no? Aquest punt afruitat, però que a vegada el seu pas per boca és molt lleuger i molt refrescant. Nosaltres creiem que en aquest aspecte ens anirà molt bé, sobretot per combinar amb aquest formatge doncs, que hi ha per aquí sobre, i bueno, tot el tema de la patata i el pernil, no? Que vulguis que no, doncs és un element o és un punt una miqueta més greixós, amb més estructura. Nosaltres creiem que aquest vinet, servit, no fa falta que sigui aquesta temperatura de bodega dels 16 graus, sinó que en aquest vi podríem anar-nos perfectament sobre uns 14 graus, amb un cop de nevera, doncs és un vi doncs, que seguirem mantenint aquest punt refrescant, seguirem mantenint tota aquesta fruita que el caracteritza i que és molt típic doncs, del territori d'on surt, no? D'on el fan néixer. Bé, fins aquí la recomanació d'avui, espero que disfruteu tant del carbassó com del vi i, com sempre, salut! Doncs bé, després d'aquest consell del Marià Rosàs, només ens queda treure aquests carbassons del forn. Com ho veus, Alfredo? Han quedat mira, bé? Perfecte, eh? Ara, ho deixem aquí i emplatarem. Molt bé. Farem servir. I ara hem de posar... Ah, perquè primer vols posar aquest llit de la salsa de curri. Exacte. I poses aquests carbassons a sobre, la mar no, de bé. No, esto lo posarem en l'altra presentació. Molt bé. A l'oli que estava per aquí. Sí. Posaràs un rajet d'oli sí. Per sobre. I esto ya. Per acabar aquesta salsa. Mira que xulo que t'ha quedat, la mar de bé, Alfredo. Doncs ja tenim un plat nou per poder fer i per poder sorprendre els nostres invitats a casa, no? Sí, jo crec que sí, no? Carbassó farcit de patata, ceba i pernil. I pernil. Molt bé, fantàstic. Doncs Alfredo, moltes gràcies. Quantaria més. T'esperem un altre dia aquí. Com sempre. Amb una altra invenció de les teves. Molt bé. Gràcies, Alfredo. I a vostès també, moltes gràcies per ser-hi. Ens retrobem en una altra edició del Cuina de Prop. A reveure. Esther, ja estàs a punt? Jo sí, així que vinc corrents cap a la cuina perquè... Esther, ja estàs a punt? Jo sí, així que vinc ja directe a la cuina perquè... Ho farem aquí, què et sembla, Alfredo? Sí, que així ho veuran. Sí, l'hem plantat aquí perquè si no que me quedarà massa llum. Si no... Ah,
T'ho fet malament, doncs? Sí, tornem. Sí. Treureu los carbassó del forn. Mira, te'l trec jo, si vols. Així avancem. Ojo, no cremis. Sí, necessito. Mira, ara te dono. Un eixugamans que tens per aquí. Perfecte. Ho deixem allà a sobre. Ah! Perdó! És que no podia aguantar, eh? Crema molt el Fredo. No, aquí no. Bueno, a esto lo parem, eh? Quina sentida, o sigui... Ah!